Problema número U. Un triangle té dos costats de 20 centímetres i un de 8 centímetres. De quin tipus de triangle es tracta? És un triangle isòsceles. Perquè té dos costats iguals i la base és desigual. Vale, bé. Calcula l'altura. Primer separem el triangle. La incògnita és l'altura. La hipotenusa mesura 20 centímetres i la base 4 centímetres. Ara apliquem el teorema de Pitàgores. A al quadrat igual a B al quadrat més C al quadrat. Això és igual a 20 al quadrat, que iguala 4 al quadrat més C al quadrat. C iguala 400 menys 7. I C iguala l'arrel quadrada de la resta, el resultat, que és 384. Arrel quadrada de 384 és igual a 19,59 centímetres. Resultat. L'altura mesura 19,59 centímetres. C. Calcula el perímetre. El perímetre és la suma dels costats. 20 més 20 més 8. 20 més 20 més 8 és igual a 48 centímetres. Resultat. El perímetre és igual a 48 centímetres. D. Calcula l'àrea. L'àrea del triangle és igual a altura per base partit per 2. L'altura, que és 19,59, per la base, que és 8, partit per 2, que és igual a 156,72 partit per 2. I això, el resultat final és 78,36 centímetres. Resultat. L'àrea del triangle és 78,36 centímetres. Fi del problema 1.